Una situació en què he sentit discriminació de gènere és, per exemple, quan vaig de viatge en algun lloc i porto amb mi una maleta de cabina i me toca pujar-la per algunes escales, sempre hi ha algú que està disposadíssim a ajudar-me. Que, a veure, que l'ajuda s'aprecia, però realment jo sola puc portar tot el que he ficat dins de la meva pròpia maleta. Que vale que he sabut que els nois tenen més massa muscular gràcies a la testosterona, però això no vol dir que jo no pugui arrastrar el que he ficat jo mateixa, perquè si realment no pogués, l'hagués buidat de por si acasos. A la carrera de Medicina hem de fer bastantes pràctiques a l'hospital i una cosa que em fa moltíssima ràbia que em diguin és quan me crida algun pacient és «Nena, això, nena, allò!». I bueno, podria entendre que m'ho diguessin a mi perquè potser semblo més jove, no? Però el que em fa més ràbia de tot és que li diguin «nena» o «noia» o «xiqueta» a una doctora. O sigui, dis-li doctora, dis-li pel nom, dis-li com vulguis, però és una persona que ha estudiat moltíssims anys i que en un doctor mai dubtaries de dir-li pel seu nom. És més, m'agradaria també dir i anunciar que en castellà el terme «mèdica» està acceptat, no cal que se digui que ella és una «médico». I què m'enorgulleix de ser dona? Pues bàsicament el que m'enorgulleix de ser com a persona, perquè des de casa sempre m'han ensenyat a ser independent i pues bàsicament això, a no dependre de ningú per prosperar tant professional com personalment i a ser capaç de fer tot el que em proposi.